Cada mañana hacemos asamblea, hablamos sobre cómo ha ido el día de ayer y todo eso. Luego la mitad del grupo se va para aulas y la otra mitad se queda haciendo taller y a la tarde al revés. Doblem pràcticament el nombre de places per als menors privats de llibertat que pateixin algun tipus de trastorn mental i que tenen certes o que han patit o són addictes a determinades substàncies. Tenir cura de tota la població, malgrat puguin tenir doncs, un trastorn mental, malgrat puguin tenir episodis de drogodependències i malgrat puguin tenir, en aquest cas, mesures d'internament privativa de llibertat. No tornava més a fer el que feia, no? I per això estem aquí, per pensar, no, del que fèiem.